Havia travessat l'angoixa i l'espera. Res no sabia d'aquella plenitud perduda. Als marges, un llunyà no res, que retuny cap a l'ulterior paisatge i m'agitava un no sé què d'alguna cosa no viscuda que s'esvaneix i torna compassadament, i sentia com cap enfora m'empenyia el deixant d'un últim esclat per fugir sense destí, assenyalant-me.